Des de fa molts anys, Lleida compta amb una nòmina d'artistes i escriptors molt important. Avui, però, l'Atlàntida vol passar revista als joves creadors de casa nostra amb una sèrie de 4 reportatges. Iniciem la sèrie amb Meritxell Gené. Comença l'Atlàntida. Hola, soc la Meritxell Gené i em considero una cantautora lleidatana que forma part dels Països Catalans. Camins enllà, el temps serà camí en el pou del sentiment. Esperança i terra trobada, sol i bat amb força sempre que hi arribo i trobo gent acollidora. I així junts aprenem a recordar la bellesa oblidada. Veiem la lluna i els estels, quin dolç hivern de nits llargues i melanjoses, i somrient escoltarem la calma del silenci. Personalment crec que la música, i en concret la cançó, per a mi ha estat important perquè ha estat el millor mitjà d'expressió que he utilitzat a l'hora d'expressar el que sento, el que vull que els altres percebin. I per mi, per tant, és molt important, i de fet és amb el que millor m'he pogut expressar amb la cançó. I és com he sigut més natural a l'hora de fer-ho. Perquè quan canto o quan estic a dalt d'un escenari em sento com si estigués a casa i com si no em fa res explicar el que sento. A vegades això sovint costa, però penso que també la cançó és una manera d'identificar-me o de coincidir amb les altres persones que m'envolten, perquè els sentiments, sovint són adversos, però també compartim els sentiments amb altres persones, per tant, és un plaer poder fer això. Defineixo la meva música d'un caire intimista i d'un caire més aviat personal, perquè en el que vull fer, en el que vull expressar en els meus concerts, intento explicar un succés de coses que m'han anat passant i que m'agrada explicar a través de la cançó. Però, a més, també considero la meva música una mescla, una bona mescla, de totes les influències que al llarg del temps he estat escoltant, musicals, ja sigui de diferents cantautors. Pròpiament dit, a mi m'agraden molt més els cantautors de música catalana. També escolto influències que em venen molt donades de la música tradicional, al qual també m'involucro des de l'instrument, des de l'acordió diatònic. I bé, un llegat de música que per mi és important,
m'agrada molt. La veritat és que m'agrada molt mirar-me de diferents influències, no? De diferents estils, perquè penso que és molt positiu a l'hora de composar, no? A l'hora de fer la meva música. Bàsicament, quan parlava de les influències, potser m'he oblidat d'explicar que també és molt important la meva influència des de la vessant poètica. M'agrada molt, diguéssim, veure de la poesia i, de fet, m'agrada molt llegir poesia i descobrir tot el que ens ha deixat, els llegats que ens han deixat diferents poetes, com han sigut un poeta propi de la nostra ciutat i al qual estimem molt, és Màrius Torres, i al qual també he llegit molta poesia i que crec que ha influenciat molt la meva música. I després ja m'agrada molt recórrer una mica la geografia dels països catalans, poèticament parlant també, perquè també m'agrada molt també llegir l'obra d'un poeta valencià, com és Vicent Andrés Estellés, que ha escrit molt sobre què seria ser català, o recórrer una mica la geografia d'aquests països catalans, el qual és un ideal i és un somni que vull que arribi a la proliferació d'aquest somni. I també altres poetes que també m'agrada veure és el Joan Fuster, que també és valencià, i també em considero molt martipolenca, m'agrada molt Martí Pol. I penso que ha sigut cabdal a l'hora d'escriure les meves lletres, a part que també és una manera d'expressar el que sento, també he volgut mesclar-hi aquest amor o aquesta fidelitat que tinc a la poesia com a gènere. Doncs això.